Aquest és el mateix joc, el desglàs. L'objectiu d'aquest joc és comprendre la quantitat de les fraccions, mitjos, terços, quarts i cinquens. Per començar necessitarem 2 cubs EMAT de color vermell i 2 jocs de fitxes de 2 colors diferents, una per cada equip. Començarem llançant els daus. Hem de formar una fracció que sigui més petita o igual a 1. En aquest cas, com ens ha sortit el 0, no la podem formar, per tant, tornem a llançar els daus. I ens surt la fracció 2 cinquens. Per tant, agafem i cobrirem 2 cinquens. 1 i 2. Ara llança el següent jugador. I li surt un altre cop el 0. Tornem a tirar. I li surt una unitat. Per tant, la taparem. Seguim jugant. Un cinquè. I tapem el mateix iceberg, tot i que podríem tapar-ne un altre. Però en aquest cas, com el que volem aconseguir és guanyar l'iceberg i sempre que hagi aconseguit més de la meitat de l'iceberg se'l quedarà, per tant, aquí ja el tenim i deixem una fitxa al mig per saber que aquest iceberg l'ha guanyat. Guanyarà l'equip que més icebergs tingui. Per atendre la diversitat, aquells alumnes que han acabat abans poden fer una pràctica al seu diari de matemàtiques, dibuixant i representant un iceberg dels que han guanyat.